Què tal? Molt benvinguts a un nou programa d'Ho Celebrem. Com ja saben, en aquest espai cada setmana parlarem d'una festa o tradició de la nostra comarca i de tota la Catalunya central estem a les portes del febrer i també a les portes de, del Carnaval. per això, al el nostre territori hi ha un munt de festivitats que se celebren al voltant d'aquestes dates i una d'elles és la Festa de la Caldera de Montmaneu, a la Noia, i nosaltres volem dedicar aquest programa a parlar d'aquesta Festa de la Caldera i per això hem convidat al programa a dues persones molt implicades en les festes. Ella és la Carme Marçà, i l'Albert Urgell, molt benvinguts a tots dos al programa. Moltes gràcies. Tots dos són membres de l'associació de la Festa de la Caldera. Sí. Volien Abans comentaven que volien disculpar el president de, de l'associació que ens havia d'acompanyar avui en el programa, però per motius personals no, no ha pogut venir. Sí, però que li feia sé, molta il·lusió. Li feia eh? molta il·lusió de vindre, sí, però bueno, no ha pogut venir. Venim sí. nosaltres en representació. Perfecte. Ah, D'entrada, per la gent que, que ens està veient i que potser no coneixen aquesta festa de la caldera de Montmaneu, quan s'hauria de celebrar? Bueno, aquest any ens tocava celebrar-la el 14 de febrer mm -hmm. i, degut al Covid ditjós, doncs mm -hmm. pues ho hem hagut d'anul·lar tot. Sempre és el diumenge de Carnaval, doncs? Sempre és el diumenge de Carnaval. Abans es havia fet sempre el, el dimarts de Carnaval, i a partir de l'any 75 es va, es va passar el diumenge de Carnaval. Uh -huh. Per tant, tal com ja ens ha dit, la, la pandèmia els ha afectat totalment, no?, amb la celebració d'aquesta festa. No, no... Sí, sí, com ha afectat molt, moltes coses, perquè aquest any passat de festes ben poques han pogut fer. Uh -huh. I aquesta posaré una que també esperem tot l'any, perquè juntament amb la festa major són les festes més importants del poble però aquest any no ha pogut ser mm -hmm. no es farà cap acte online com ara està de no moda està previst, no. no està previst no. per tant haurem no. d'esperar un any més no? per sí. poder esperem veure que la festa que, um, de la caldera um, esperem que el sí. pròxim any ho puguem fer tot amb normalitat mm -hmm. sí. com veuen els nostres telespectadors tant mm -hmm. la Carme com l'Albert van vestits amb la indumentària oficial o part en, indumentària, part, sí. No? Sí. De, en part de la indumentària de la festa de la caldera sí. normalment què, què, què els hi faltaria per anar totalment vestits una camisa blanca brodada amb el mm. amb, amb, amb de la festa de la caldera, portem l'armilla aquesta que també hi fica festa de la caldera de Montmaneu. portem el mocador, llavors anem amb uns pantalons de pana i el barret de cuiners. Mm -hmm. sí, I el davantalet, sí. I el, el, el davantalet, mateix també, color sí. del mocador. Mm -hmm. mm -hmm. Perquè vostès són calderers. O sigui, sí. es dediquen a fer la caldera sí. d'aquesta festa de sí, Montmeneu. Sí, sí, tot el procés mm. d'elaboració. De, Ara parlarem una miqueta més a fons d'aquesta caldera, però d'entrada, um, quins, quins són els orígens d'aquesta festa de la caldera? Quan ens hem de remuntar? Es, els orígens es remunten sobre el segle XIV. Mm -hmm. uh, es va començar a fer al segle XIV, els senyors feudals uh, agafaven i feien una festa als seus vasalls uh, un cop a l'any per... per per donar-los un àpat. Montmaneu no havia, sigut, no havia tingut mai senyor feudal, eh, rendia tribut al rei, uh -huh. però els, el, el Montmaneu va dir pues, si, no, si el, no tenim senyor feudal que ens fa una festa a nosaltres, però pues ens la muntem nosaltres. Uh -huh. I durant molts anys ho va, ho va estar, va estar fent, bueno, ha estat fent durant tots aquests segles la festa de la caldera, que en un principi era destinada pues, a la gent més desfavorida i als pobres, i un cop a l'any pues, mira, podien treure el ventre de pena. I a partir de, bueno, de finals del segle passat, sobre, uh -huh. sobre això, pues, ja, aquesta tradició de, mels de, més desfavorits ja va anar canviant amb una festa més de, de germanor, on tots els els fills del poble que han hagut de marxar per, per motius de feina uns altres localitats, pues mira, aquest dia ve tothom, uh -huh. ve tothom els familiars, amics, veïns dels pobles propers, eh gent d'Igualada, gent de Manresa, gent de tot arreu, jo diria de tot Catalunya, uh -huh. i és una festa de, de germanó. germanó. Una festa popular, no? Una festa tothom, popular, tothom sí. Tothom va a Montmaneu a sí. menjar escudella. Tothom va a Montmaneu a menjar, a menjar escudella. escudella. <laughs> um, parlem una miqueta d'aquesta escudella, no? Perquè el repartiment de l'escudella entenc que és el, el, el principal tret característic de la festa, no? Sí, bé, la festa en si sí comença ja el dissabte, ja uh -huh. uh, fem una rua a la tarda per, tot, bueno, per, per petits i grans. Fan, llavors eh, uh, s'acaba la festa en un local que tenim, un local que fem teatres, fem activitats, que és la sala, i allà posa pues, bé uh, un grup d'animació i fem una mica de festa i s'acaba donant melindros amb xocolata per a tothom. Uh -huh i es fa una miqueta de ball i una mica de coseta pels petits i pels grans també. Uh -huh. Tot això recordem que és el que es faria si es pogués sí, celebrar eh? sí, que aquest sí, any, sí, sí. que ningú se'n vagi el 14 de febrer cap a Montmaneu, sí, no, que aquest any no hi ha no, festa any de la caldera. No, eh? aquest any no. Um, parlem d'aquesta escudella. Entenc que s'elabora uh, des de l'associació no? de, sí, de la festa sí. de l'escudella. Sí, sí. Com s'elabora? Com bé, el dissabte ja fem la, es fan la neteja de les calderes, ben, fa una bona neteja perquè només es fa servir un cop l'any, uh -huh. i es fa la, bueno, la compra de les carns, es posen els, els ingredients, per exemple, els cigrons, eh, les mongetes amb remull, es pelen també les patates, es posen a l'aigua perquè no s'oxidin, i llavors també es prepara amb, amb sorra unes planxes per a nivellar les calderes, això es fa tot el dia abans, uh -huh. però hi ja el diumenge al matí que ho tindré ja tot eh, mig arreglat. Uh -huh. I llavors el diumenge és quan comença el matí amb l'encesa... Amb l encesa... L encesa es porten uns feixos de llenya, s'encena el foc, a les 8 del matí estan les calderes plenes d'aigua eh, i preparades ja, s'encena el foc, s'hi afegeixen els ingredients amb uh -huh. fred, tot el que és les patates, la, la carn de xai, el car, la carn de pollastre, l'espinada del tocino, l'os de tocino i bueno, totes les carns, i les mongetes també. I llavors, quan comença a bullir, s'hi afegeixen els, els cigrons uh -huh. i uns, una mitjoreta abans de, de que de estigui a punt, doncs llavors s'hi afegeix la, la pasta, que és el, els uh -huh. arròs i els fiteus. Uh -huh. I està des de les 8, més o menys, fins a les dues del migdia, allò, anant bullint Ui. i anant Ullint, fent xup-xup. Clar, perquè no són... Sí. Son... No són olles com les que tenim a casa, eh? estem no. parlant de, de calderes grosses, sí, no? Calderes de 80-90 litres d'aigua. Cada, Cada caldera. I, i sí. quantes calderes eh, en posen? Fins l'any 2019 en eh, havia 5. El 2019 uh -huh. s'hi va incorporar una, i llavors es, també s'hi va incorporar una per a poder fer el jovent del poble, per a veure si hi ha, una, hi ha continuïtat, i doncs sí, ara són, sí, són, ara 6, són, calderes. 6, calderes. són 6 calderes. sí. La tradició abans era de fer-ne, se'n feia una, fins, uh -huh. fins a l'any 75 se'n se feia una, i es feia les diferents, a diferents cases del poble, uh -huh. amb aquests o el que fos, es feien allà. Però després, a partir de l'any 75, se'n va, se va començar a fer quatre, i ja es feien a, a plaça. I conforme ha anat creixent la festa i ha anat venint més gent, s'ha doncs anat augmentant la, el que són les calderes, uh -huh i et puc assegurar que quan es comença a repartir dius ens en sobrarà, no s'acabarà no queda mai res, no res, sobra mai res, res. O sigui, han de, han de, hauran d'anar augmentant no? les sí, set no. calderes o... ja, sí. ja, és massa sí, potser. sí, potser sí. Sí, cada, any, cada any han fet net eh? cada any, sí. no, fins no, i tot l'any que, que vam afegir una caldera més eh, també també uh -huh. va marxar tota eh? sí, sí. Uh -huh. i agrada, la gent, veus els comentaris de la gent això és, és és satisfactori, mm -hmm. que, els, que bueno, sempre surt molt bona i la veritat és que això és d'agrair. Pel, pel, que expliquen sí. és una caldera amb condiments. Sí, sí, sí. Bé. sí, sí, Caldo d'hivern. Sí. Caldo sí. d'hivern. Sí. I a més, amb aquestes dates entenc que, que ve més de gust, no? Potser... sí, bueno, algun any ens ha fet, eh, uh, fred per algun any també ens ha fet molt bo. Sí, mm -hmm. depèn. Fa, fa uns dos últims anys, eh, uh, de nhi do ha fet caloreta. Però bueno, la gent també s'anima. Si la mm -hmm. gent, si al matí plou, algun any també que havia nevat, Clar, la gent s'espanta i llavors no, no ve tanta gent. Clar. Vull dir que és millor que també faci una, una un dia maco. De la... sí, sí. Sí. Uh -huh. I aquesta escudella es reparteix a tothom que vulgui o com funciona? Sí, sí, sí. Tothom que passi sí. per allà a buscar passi, escudella sí, sí, sí. se'n pot... Sí, el sí. que es demana pot que la gent prendre. porti nestris per que els hi puguem posar uh -huh. uh, tàpers o unes ulletes i coses d'esclar, que la gent vingui. Perquè la tradició sí. és que aquestes escudelles se l'emportin a casa o es, es pren allà amb germanó com deies, no?, que és una festa... Mm. Normalment la gent del poble se la menja a casa, uh -huh. perquè normalment té, té familiars, eh, pujat les cases estan plenes aquell uh -huh. dia, doncs mira, i el, el primer plat ja el tenim uh -huh. eh, a les solucionat, cases, ja eh? està sí. solucionat, ja és, menges, eh, bueno, escudella que al poble és és una escudella, però no li diem que mengem escudella, mengem caldera. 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 Sí, Vull dir, és la festa de la caldera i mengem caldès. Sí, sí. mm -hmm. I llavors la gent que ve de fora, pues es pot menjar l'escudella a plaça, mm -hmm. també pot menjar carn i botifarra allà que es prepara a les brases també, mm -hmm. poden poden acabar de menjar allà o al bar del poble i i poden passar el dia allà. Mm -hmm. Mm -hmm perquè, com abans deia, uh, ve molta gent de fora, no? No sí, només de, sí, del municipi, sí. gent que hi vivia abans, sinó gent de la comarca, de fora de la comarca. Ve molta gent de la comarca, sobretot de municipis veïns, veïns? Uh -huh. comarca, i jo diria que de tot Catalunya. Sí. Quanta gent pot arribar a passar per la Festa de la Caldera a Montreneu? Som... Més de 2.000 mil... persones, o pot ser més, podria ser. Eh? Hi ha hagut uh -huh. anys que la plaça... A I a més a més fa una fira que per uh -huh. tot el carrer principal, per carrer major, per la plaça major, i clar, la gent agrada i hi ha hagut anys que són per tot, els carrers, la plaça... I... Uh -huh. Que per un sí. municipi, que estem parlant d'uns 150 habitants, sí. A, sí. A, sí. A arribar a 2.000... Sí. Multipliques per tant, 10 per 15 la població. A més, sí, és, sí, un... sí, sí. és molt entretingut perquè durant tot el matí pues mira, es va... Hi ha tot el que és la, la fira, la gent mm -hmm. va passant per les paradetes. L'any passat, per exemple, vam tindre els moixiacanguers d'Igualada, mm -hmm. que van fer castells, sí. i bueno, doncs, durant tot el matí... Sí, tot el, tot el matí, matí es fan activitats. Es fa tota una jornada festiva, sí. No sé si teniu problemes de saturació amb tanta gent. Si el, el poble està preparat perquè vinguin tants visitants? Sí, jo crec que sí. Sí, perquè... però, a veure, <coughs> hi ha gent, però... Poden venir, poden venir, sí, la, sense la, cap problema. La, la plaça i els carrers, vull dir, sí, perquè a l'hora pot ser que la gent es concentra més és l'hora que, perquè eh, saps, no em un calderer major, que sempre mm -hmm. és un, una persona rellevant, i llavors pues, és quan potser la plaça sí que veus que... Es fa petita. Es fa petita, però, però... Durant, durant el matí també hi ha una esmorzada de pagès i pues, veus que la gent va arribant i van mirant també el, que diem les paradetes i van passant el matí també sempre hi ha activitats uh -huh. però el, jo penso que el moment més el moment culminant és quan es fa la, el, el nomenament, el nomenament i després ja seguidament ja es fa el repartiment de, la, uh -huh. de les calderes aquest nomenament uh -huh. del de, calderer major és el, és el calderer d'honor? El calderer d'honor, sí, Va. se li fa entrega de, d, una, d una, bueno, com una rèplica d'una caldera petiteta uh -huh. i és, és, és bueno, com a record del pas sí. per la nostra festa. Uh -huh i més o menys eh, quines personalitats o quina gent ha, ha estat nomenada calderer d'honor durant aquests anys. Actors, eh, polítics, eh, <coughs> cuiners, vull dir, ha passat molt, molta gent uh -huh. coneguda. Coneguda a nivell català. A nivell eh, català. català, sí. No, sí. no tenen perquè tenir cap relació amb, un, amb Montmaneu. No. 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 No, no. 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 no, I, i aquí, l'any passat que va estar el Damià Calvet, uh -huh. sí també ha vingut l'Helena García Milero, uh -huh. el Tomàs la, Molina, la que Marina, recordi. La Núria Soler. Sí. La Núria Soler. Sí, el Quim Esferrer, també va ser un any, el Toni Albà. Uh -huh. doncs, sí. I des del 2016, si no recordo malament, a les tardes no es feia res. I la festa era durant tot el matí. Uh -huh. I llavors doncs, es va començar a fer funcions, amb el local que tenim, la sala, de diferents també actors. Uh -huh. Sí. So, vam començar amb el Toni Albà, Sí. Doncs també va, va actuar el actuar el va fer a l'Audiència la, Irreal. Sí, sí. Uh -huh. uh, el Jordi L.P. Va vam tindre, també. un any el Quim ferrer que llavors es va fer i el Pep Plaza, que es va haver de fer a, a la Panadella, perquè allà a l'Hotel Bayona hi ha un local, una, una sala, una sala molt... Sí, uh -huh. per tindre més espai. I l'any passat amb el Fel Feixedes, que es va fer a la sala... Uh -huh. sí. Aquests han sigut bueno, més, la els funció, més recents, la, funció, el més recent, sí, uh -huh. les funcions de la tarda. O sigui, a la tarda diguéssim que hi ha una miqueta més les activitats sí, culturals, no? Sí, no? sí. sí. sí bueno, durant el matí, que és un any, després s'ha anat portant animació una mica d'animació de, de carrer. Una mica d'animació sí, de, de carrer, i a la tarda sí. pues, es fa aquest... una mica de teatre, sí. o mm -hmm. una sí, mica sí, d'espectacle sí. pues, per, per acabar la festa. Sí. Sí. Molt bé. Abans ens explicàveu eh, el tema de la sisena caldera, sisena caldera pel jovent. Sí. Amb... Com està el tema del relleu en quant a l'associació? La, Bueno, bé, sempre, sempre que marxa algú diu, bueno, va, jo ja ho sí. deixo que ja sóc gran, això. Sí. sempre es troba Sí, jo crec que sí, sí gent. perquè és una festa Però incentivar amb, els, amb aquesta sisena caldera el jovent, que ho vagin visquent des de petit mm -hmm. bueno, des, des de joves, això doncs és un bon, una bona manera de fer cantera sí. mm -hmm. i s'ho passen sí. bé, passen mm -hmm. bé. Sí, sí. Molt. I hi ha jovent a dins de l'associació? No, no, associació no no, cada any el primer any van ser dos noies, les que van fer la caldera i aquest any, bueno, l'últim any l'any passat van ser dos nois. I com es fa aquesta tria? És algú que s'apunta o És és merced parlar amb l'associació i això i que no són molts. A veure, pues si volen poden anar passant i poden poden fer tots si sí, en vez de un any digués, en de dos persones volguessin, ser tres, doncs pues no hi ha cap problema. No passaria res. No passaria res. Mm. I no som tants per tindre problemes a dir, per deixar ningú a fora. Mm. Mm -hmm. A l'associació quants, quants, membres són? Som els calderers, ah, el, sis, el Josep, el set, bueno, els sis calderers, el mestre calderer, sí. i després hi ha dos vocals més. L'Àngel i... Bueno, llavors ja representa que l'any l'alcalde sigui el qui sigui, el regidor de festes o la regidora, sí. aquests també. també, estan inclòs al que sempre hi seran i tenen dret a vot també. Uh -huh. sí. Uh -huh. um, es fa també, vaig veure que és típic participar en un concurs de bitlles. No sé si es continua fent o s'havia fet antigament. Això s'havia fet antigament. <coughs> es feia un concurs de bitlles al que és la plaça. Uh -huh. I ara, els últims anys, s'ha deixat de fer. Quasi seria impossible fer un concurs de villes a la plaça. Ara, no avui no queda dir. espai, no? No ara queda amb espai. Tants, no queda amb espai. tants visitants? No, tenim les parades de la fira, hi ha molta gent. I abans, quan no hi havia la fira, doncs, habilitaves un lloc per fer el concurs de villes, però ara, a la És plaça, complicat. seria complicat de fer el, el concurs de villes. Perquè el tema paradetes són firaires artesans o firaires què és el que, el sí. que sí. podem trobar sí, sí la bon, bueno, des d'algú que et fa pa formatges, embotits eh, venda d'artesania mm sí. -hmm. coques sí, sí. És el que cada any, i... més o menys, més, cada any més o menys venen sí. els mateixos mm -hmm. sí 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 o, sí, sí. o sigui, tenim l'escudella, es pot fer el, sí. sí, sí el tall, sí, tall, llavors la coca, el postre, sí. el dia rodó, no? El dia rodó. Ah, sí, la veritat és que sí. Per passar per la festa sí, sí, de la caldera. Sí. sí. Um, com, a, com dèiem abans fora de càmeres, hi ha d'altres municipis que celebren festes similars en què es reparteix un àpat per, per tots els habitants. Um, què els diríeu als telespectadors que, que, que té d'especial aquesta festa de la Caldera de Montmaneu? Bueno, mm, la per naltres no sé. és, molt, naltres és, és, molt és per nosaltres és la millor. Sí, és la vostra, sí, és, la és, la és la nostra, nostra festa, és la clar. sí. Però s'ha de dir sí. que totes les colles fan molt bones escudelles i molt bones sí. sopes, vull dir, no. Sí. Totes ho fan molt bé, mm. però hem de dir que la nostra és la millor. Sí. Mm -hmm. Si sí, la federació l'any 2017 ens va convidar a una trobada que es fa anual eh, a anar a Rsol, mm -hmm. i l'any a sobre vam anar a Cambany i al Bons. Sí. Unes uh -huh. festes, unes trobades, de, de, de això és de la, Federació de Sopers, Escudelles i Ranxos, Històries, de històries Catalunya. De Catalunya uh -huh. sí. Perquè I... pertanyen a aquesta federació, vostès? No, encara no. No? No. no els, de altra, moment no, han fet l'associació... Ah, I bé, potser més endavant hi entrarem, però de moment encara no, no estem dins. Ens però demanen, cada any ens conviden. En, ens, ens demanen uns, documentació, doncs sembla que són més de 100 anys, o 100 anys, però el problema que hi ha que amb la guerra civil es va cremar i es va perdre uh -huh. molta documentació llavors, fets documentats de lo que és amb, que hi hagi documentació pues, doncs no en tenim de moment de cent anys però si no els tenim, aviat els tindrem perquè no ens falta gaire per tindre la guerra civil si va ser el, del 36 al 39 a veure, hi ha molta gent que ha nascut abans de la guerra que ja pot donar donar de que ell l'havia viscut yeah, sí. i tot això, vull dir... Yeah és tràmit és és tràmit burocràtic perquè que se sap que se fa, pues doncs ja que és de, des de fa, des de la del segle XIV se sap que que es feia. Així és és un simple tràmit de és tràmit de burocràtic, sí. sí, de papers. Sí, sí. Molt bé, doncs no sé si ens deixem algun detall de de la festa parlar o alguna alguna cosa que digueu, mira, volem remarcar això. Bueno, tenim bueno. molta cosa perquè es fa durant el matí moltes activitats a banda Però, de les paradetes sí, sí, i sí. que fan I activitats per nens. de o... l'Animació, potser també ens hem, bueno, hi, ha, hi ha un ofici, al, mossèn es fa la una missa. missa. Ens hem descuidat de sí. parlar de, de la benedicció. Sí. De la benedicció, exacte. La benedicció, sí. Exacte. sí. Després l'entrega de la, del, del record que es fa de la caldera també ho fan l'Hereuet i la Pobilleta, juntament uh -huh. a, amb el senyor Batlle, al balcó de la plaça. Uh -huh. L'Hereuet i la Pobilleta, sí. no l'Hereu i la Pobilleta. Eh? No l'heroèta i la pobilleta, Sí. O sigui Montmeneu, té té hereu i povilla sí, també sí. i eroèta i povilleta. Sí, i per la festa major, el divendres que es fa un sopar de germanor, per tots els uh -huh. del poble, pues doncs allà s'anomena cada any un eroèta i una pobilleta. Mira I que i aquests mateixos la parelleta aquesta de nens, pues doncs a per la festa de la caldera, són els que també juntament amb l'alcalde fa l'entrega al alcalder d'honor del uh -huh. del, del, record. del record, i després també van a la, a la fira noia. Uh -huh. que aquest any també em sembla que al final no es va poder fer, però també pel problema de la Covid, uh -huh. i cada any pues, hi ha el relleu. Per la festa major hi ha el relleu de l'Areuet la uh -huh. i la Pobilleta. Uh I, -huh. I teniu aspirants? Algun any ens ha costat una mica, perquè... perquè jo penso que moltes vegades ja costa trobar sí, sí. i sí, pobilla, no? Sí. Areu, pobilla, sí. areuet i pobilleta, sí, sí, sí. Bueno, areu, sí. areu, areu però, bueno. Areu i pobilla... No, no en tenim, eh, d'areu i pobilla grans. Vull dir, és, no, és, són nens. Només són, només nens. nens. Són nens. Ah, són nens, nens amb... Sí. mm -hmm. que van de, poden, els podem agafar d'edat de 8, sí, a 12... La idea era entre 8 i 12 anys, 8, 12. però algun any han hagut de ser més petits perquè no, ja, no, no, no hem, trobat, no hem trobat la parelleta. Però bueno, de moment cada any... Cada any no, no han faltat. No, faltat, no anat, han faltat, sí. no han faltat. Sí. Sí, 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 Perquè un municipi tan petit que, que pugui tenir-ne cada any sí. és, sí. és positiu, no? Sí, una... sí, sí. Continuar la tradició sí, no, i catalana. I estan molt contents de ser-ho i bueno, com va anar, anar a la fira, a la caldera, vam fer una fira igualada... També són festes per ells, molt per ells i pels familiars, pels pares, avis, molt okay. importants. Sí. Molt bé, doncs Carme i Albert, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest programa i esperem que l'any que ve puguem gaudir, no? D'aquesta festa que els esperem, de esperem, esperem. No sabem si amb les mateixes condicions, si si haurà canviat la situació, mm -hmm. però esperem que es pugui celebrar. Esperem que sí. I tant. Doncs, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. A gràcies a vosaltres, I també. I sapigueu que, amb un maneu, diu, si no hi teniu feina, no hi aneu. Mm -hmm. Però si aneu, no us enmaureu. Ah, <laughs> Ho comprovarem, doncs, l'any vinent. Moltíssimes sí, gràcies sí. per acompanyar-nos i amb tots vostès ens retrobem la propera setmana. Us celebrem.